La bicicleta ha estat la protagonista a Torredembarra la matinal del dia de Sant Esteve. Unes 300 persones, algunes d'elles disfressades per a l'ocasió, han participat en la tradicional bicicletada organitzada per la Unió Ciclista Torredembarra i la Regidoria d'Esports. Tots han participat en el recorregut que començava a la plaça Mossèn Joaquim Brunet i acabava a la plaça del Castell. La cursa ha estat la primera de l'anomenat Triatló Nadalenc de Torredembarra, que tindrà continuïtat amb la cursa de Sant Silvestre del dia 31, novetat enguany, i el primer bany de l'any el dia 1 de gener. Des de l'Institut de Torredembarra s'ha promogut la participació en els tres actes amb una butlleta conjunta que premiarà la participació en les tres activitats.